casal de la capital de la futura República Catalana, el nostre company Alfred Bosch. Som en Bon dia, companys. Bon dia, companyes. Benvinguts a la ciutat de les primaveres lliures. Benvinguts a Barcelona. Benvinguts a la nostra capital. Benvinguts a la vostra capital, a la capital de tots. Aquesta, Barcelona, és la nostra capital perquè està al nostre servei i està al servei del país. Ho vam demostrar ja en temps remots. Ho hem demostrat moltes vegades. I ho vam demostrar exactament demà farà 5 anys, quan vam tancar el cicle de les consultes populars. I el vam tancar un 10 d'abril, lluminós, primaveral, com avui, a la ciutat de Barcelona. Ningú s'ho pensava. La gent era escèptica. Ens deien que arribarien com a molt a un 3% de participació. I vam superar la mitjana de participació de Catalunya. Aquell dia vam demostrar que el projecte del país és el projecte de Barcelona, que no hi ha dos països, que no hi ha divisió, que som tots el mateix poble i tots volem el mateix. Recordo aquell dia parlant amb la Muriel Casals. Com la trobarem a faltar? Com la trobem a faltar? Com la trobem a faltar? I com ens va ajudar? Com ens va ajudar? També en aquella ocasió. Perquè va costar. Va costar. I ella ajudant, idees clares, en determinació. I recordo que em deia, això sortirà bé, quan va veure, perquè això és festa, perquè això és llum, perquè això és gent, perquè la gent ho vol, i perquè la gent té molt clar que això és per millorar. Tenim molt clar que és per anar a millor. I tenim molt clar que en aquest país difícilment buscarem i trobarem la igualtat si no busquem i trobem la llibertat. I les dues coses van unides. I avui, aprofitant que som a Barcelona i que m'ha tocat també doncs, fer aquesta benvinguda, jo ara també faig un clam a tothom i especialment a l'alcaldessa d'aquesta ciutat, de la nostra ciutat, a l'Ada Colau, i li dic: Ada, abraça la llibertat i trobarem la igualtat. Sense llibertat no hi haurà igualtat. Sense llibertat no podrem acollir els refugiats com volem i no podrem ser solidaris. Sense llibertat no podrem combatre les desigualtats. Sense llibertat no podrem combatre la pobresa, ni la pobresa infantil ni la pobresa energètica. No podrem combatre la pobresa energètica si nosaltres no tenim un estat lliure i sobirà que ho fa, que ho vol fer i que ho pot fer. Per tant, avui, sobretot el que ens toca dir és Barcelona al servei del país, Barcelona al servei de tothom, volem ser capital, volem liderar, però volem liderar per millorar i per anar tots junts. Agafem-nos, caminem i Barcelona està al vostre servei per portar el pes que li toca. És la nostra capital, no és una altra, la nostra capital, i la càrrega d'una capital estem més que disposats a portar-la. Fa 5 anys, Barcelona va ser la darrera que va celebrar aquestes consultes populars sobre la independència. Era més complicat, costava més, és veritat, una ciutat gran és complicada, costa més de moure, però ja veureu, i ja veureu com sorprendrem a tot el país des de Barcelona. I la igualtat que construirem, a partir de la llibertat que construirem, la veurem sobretot a la ciutat de Barcelona, amb l'ajuda de tots vosaltres, i moltes gràcies per tot, i per ser com som.